demanaríem, si fos possible, que s'habilitessin zones d'aparcament de 15 minuts davant de farmàcies de la ciutat. Evidentment sabem que les del centre no, això no és possible, però sí que davant de farmàcies que no són al centre, ja que sobretot quan aquestes farmàcies estan de torn, i molt especialment en caps de setmana o festius, la gent que necessita anar a la farmàcia aparca allà on pot, sobre la vorera, amb doble fil al pas de vianants. Creiem que provoquen doncs, inseguretat i perill que creiem que se solucionaria si tinguessin unes zones habilitades per aparcar 15 minuts. Jo ara no sabia dir, hi ha alguna farmàcia que sí que davant tenen alguna zona de 15 minuts, d'altres no, ara em ve al cap alguna que potser no, però tampoc té places d'aparcament a davant. No? Bueno, ho repassarem i si no alguna podem posar-ho, no hi ha cap inconvenient, vull dir que això és una cosa senzilla. Sí que és veritat que les places de 15 minuts en principi cap de setmana no hi fem cap tipus de pressió perquè no està pensades més per durar la setmana que no pel cap de setmana.